Estem assistint a un genocidi en viu i en directe on milers de nens i nenes ja han mort i d'altres poden encara morir. La franja de Gaza està devastada i riades de gent camina sense rumb, sense aliments, aigua potable ni medicines. Només la societat civil organitzada pot salvar vides i pressionar els governs perquè actuïn d'una vegada. El 4 d'octubre, a les 12 hores, a Jardinets de Gràcia, inundarem els carrers per exigir la fi del genocidi.